Hola a tothom. Avui veurem com podem obtenir, descarregar imatges, vídeos o sons d'un banc d'imatges. En aquest cas treballarem amb el Wikimedia Commons. Ens va molt bé perquè ens estan les llicències molt ben explicades i és molt fàcil de trobar. Doncs escrivim això, Wikimedia Commons. D'acord? I entrem. Per definició està en anglès, però podem buscar-ho amb l'idioma que vulguem i posar-ho en català, per exemple. I aquí posarem allò que volem buscar. Per exemple, volem imatges, vídeos o sons sobre la paraula llops. A veure què trobem. Fixeu-vos, imatges. Això són imatges que té relacionats amb llops, poden ser moltes coses. D'acord? Aquí trauríem àudios, si és que n'hi ha. Perfecte. Aquí trobaríem vídeos. Sí? Que sortirà la paraula llop o el seu derivat, canis llops. D'acord? Per la descàrrega és molt senzill. Quan faig clic sobre una imatge, per exemple, una imatge o un fitxer, aquesta en concret, mira aquest. M'apareix tota la informació, qui és, la llicència que hem de posar, aquest és l'autor que hem de posar, d'acord? La imatge més gran que s'ha fet, quan es va fer, si faig més detalls, vinc per aquí, i aquí em diu els tamanys que hi ha. Aquests, que així ja el descarregaríem. Si faig clic aquí, doncs rebaixo a 320 per 240, etc. Per tant, una web molt àmplia. Potser hi ha altres webs en les que hi ha molta més informació, però sí que és veritat que aquesta és molt fàcil d'accedir. D'acord? Doncs ja ho tenim.